Avui estem aquí per presentar el projecte Amb Moviments, Dones de Barcelona, 40 anys i més, 1976-2016. Agraeixo molt especialment la presència de la Cristina, que ha fet la tasca de comissariat, la Mireia, però us agraeixo a totes les presents. Aquí està ple de referents. Jo amb moltes de vosaltres ja hem coincidit i ens hem trobat en molts espais d'activisme i de lluita feminista, veïnal, social, política d'aquesta ciutat. Així que també, inclús una mica nerviosa d'haver de parlar davant vostra, quan aquí sou moltes les que podríeu estar a sobre de la taula. Estem aquí per recordar, per fer memòria, però per fer-la en present, perquè són moltes les que venim de lluny i anem encara més lluny, i estem aquí per defensar idees tan radicals i trencadores com que les dones també són persones i, de fet, que fins i tot representem el 50% de la societat, no? una estranya minoria, que en realitat és la meitat de la població, que hem estat presents a totes les lluites d'aquesta ciutat i d'aquest país. Hem estat a les manifestacions, a les vagues, a les mobilitzacions veïnals, a les lluites sindicals, aturant desnonaments, conquerint places, però en canvi absolutament infrarepresentades en els llibres d'històries i en els reconeixements oficials de la ciutat, del país i de la historiografia mundial. I sabem que és importantíssim fer una tasca de recuperació de les moltes dones que han aconseguit ser referents en política, en l'activisme, dones científiques, dones escriptores, i que s'ha de recuperar la biografia d'aquestes dones que han deixat empremta, no?, en moltes d'aquests camps. Però no només per això estem aquí. També estem aquí perquè amb mirada de dona també volem dir que cal canviar la mirada sobre la història, no? I que cal també pensar la memòria i fer la història d'una altra manera, i que aquí la mirada de les dones hi té molt a dir. I que volem recuperar la veu i l'experiència no només d'aquelles dones, no?, que han sobresortit en molts camps diversos, sinó de totes les dones, perquè totes han estat imprescindibles. Moltes finalment han estat invisibles, com deien els llibres d'història, però encara que no hagin estat polítiques o escriptores o activistes o científiques, són moltes les dones que han teixit i han construït la història. Tant si van fer vaga com si no van poder fer vaga, en qualsevol cas, la història de les dones és i només pot ser una història col·lectiva, una història d'aliances contra l'opressió i contra la desigualtat. I aquest és el sentit d'aquest projecte, i cito: rescatar la memòria de les mobilitzacions de les dones per la millora de la vida als barris de la ciutat i per la construcció de relacions socials més justes, democràtiques i equitatives. I fer-ho a partir del 40 aniversari de les Jornades Catalanes de la Dona de 1976, que van marcar un abans i un després al fer-nos veure un cop més que tenim molt més poder del que alguns van voler o del que durant molt de temps ens van fer pensar. Així que, sense més preàmbuls, li dono la paraula a la Cristina Borderías, que és la comissària del projecte, i després parlarà la Mireia Bofill, com sabeu, de Caladona i una de les entitats feministes històriques de la nostra ciutat, perquè ens expliquin elles directament com serà aquest projecte i com es vol desenvolupar. Moltíssimes gràcies a totes per ser aquí i per fer-ho possible.